Hola, què tal? Molt bon dimarts. Després de pràcticament dues setmanes d'anticiclós seguides, comencem a notar alguns canvis que es va movent l'atmosfera, que van passant masses de núvols, que van fluctuant les masses d'aire, oscil·lacions en les temperatures, avui vents de garbí que, per exemple, a les 8 del matí provocaven que hi hagués 13 graus a Mieres. Per tant, ja els hi dèiem ahir, una setmana d'oscil·lacions fortes termomètricament parlant. El divendres serà el dia de canvi de temps més important. A l'abans de pronòstic, al final d'aquest espai informatiu, els hi desxifrem. Fotografia que ens capta la Anita Valeri des de Santa Magdalena. Avui una jornada tranquil·la però variable. Una massa de núvols que emergeix des del Mediterrani s'anirà movent, mobilitzant per Catalunya i deixarà aquest ambient variable. Anem a veure què ha de passar de cara a les pròximes hores. Una massa de núvols que se'n va i un front molt esquifit i pràcticament imperceptible que arriba aquest dimecres. Però pràcticament no el notarem, perquè arriba molt descohesionat, amb molt poca humitat, molt desestructurat i com a molt deixarà alguns intervals de núvols, sobretot durant la tarda cap a la Vall de Bianya, cap a l'Alta Garrotxa, cap al Mont, cap al Llierca, cap al Fluvià, la tarda una mica més ennuvolada en aquests sectors. A la resta, bandes de núvols prims, bandes de núvols mitjans, que van deixant aquest cel enterbolit, aquest cel enteranyinat, sense més conseqüències, boires vessant per la serra transversal i poc més de si donarà aquest front esquifit a la nostra comarca. Temperatures mínimes una mica com avui, no farà massa fred de nit, amb poques glaçades o absència d'aquestes, temperatures clarament per sobre dels 0 graus, assolint els 7-8 graus cap a Santa Pau o cap a Besalú, i màximes de 14 a 17 graus. Puntualment poden ser més altes, tal com va passar ahir, que es van enregistrar 20 graus a Olot i en teníem previstos entre els 15 i els 17. Pot passar localment algun fenomen de rescalfament a causa dels vents de ponent que demà es deixaran sentir en alguns indrets, però no tindrem un garbí tan evident com avui dimarts. A la resta de comarques de Girona, intervals de núvols, núvols alts que aniran passant, molt esquifits, molt descafeinats, poca cosa tot plegat, i a la tarda nuvolades que es poden acumular cap a l'Empordà, Alt i Baix Empordà, Pla de l'Estany i especialment Salines Alberes, boires matinals a la comarca d'Osona, especialment a la Plana de Vic, temperatures sense canvis, de nit poques glaçades i de dia ambient suau i confortable. Abans de pronòstic, sotregada forta de les temperatures, divendres. Dijous encara no, serà una jornada d'impàs, d'espera, de transició a l'espera del canvi de temps. Sol, ressol, alguns núvols, boires vessant per la serra transversal, hi haurà nuvolositat de retenció cap a Puigsacalm, Santa Magdalena, a la serra transversal durant bona part de la jornada. Divendres, arriba un front, és un front a l'Atlàntic i al seu darrere una massa d'aire freda que farà baixar notablement les temperatures, tornarem a sentir l'hivern amb consistència i plourà. Per fi, serà, podríem dir, el primer dia de pluja d'aquest 2015 i el primer dia de pluja d'aquest mes de gener. Serà sobretot durant la tarda. Migdia tarda començaran a arribar els ruixats, no cap cosa de l'altre món, no grans precipitacions, però sí que a la tarda podrà ploure a pràcticament tots els municipis garrotxins. Cota de neu, atenció, vessant per sota fins i tot dels 1.000 metres a la Serra Transversal i Alta Garrotxa. Ho anirem seguint. Dissabte quedarien restes de núvols, cel bastant tapat fins al migdia, amb tendència a obrir-se clarianes, especialment per la Vall de Bianya durant la tarda. Ho anirem veient al llarg de les pròximes edicions. Ens quedem amb fotografies que resumeixen el temps de les últimes hores, boires que es poden repetir aquest dimecres, especialment durant la primera meitat de la jornada, fotografia que ens capta amb el Xerba d'Osa per la carretera del Santuari del Far, aquesta boira des de Tavertet, molt gruixuda a la comarca d'Osona, per això es veu tan alta i arriba fins a aquestes muntanyes del Cabrerès, té una amplitud per fer-vos una idea de 800 o 900 metres, la grossor de les boires d'Osona. Més imatges avui, jornada de vent, vent del sud-oest, que pot rescalfar les temperatures i provocar un ambient suau, especialment al Fluvià, màximes que poden superar els 17, 18, 19 graus. Fotografia de Mercè Herbadosa des del Pla de Màrtirs. Temps molt tranquil les pròximes hores. Demà podem repetir aquesta imatge que ens capta Neu Rodríguez des d'Olot. L'anticicló i també la immersió tèrmica acumulen i retenen les boirines a les capes baixes troposfèriques. Més imatges que ens capta en Ferran Planella des de la casa a Tries. Ambient variable d'avui, demà alguns núvols més,
poca cosa tot plegat, més fotografies que també ens capten Ferran Planella des del Pla de Sant Cosme, mirant cap al Comanegre i al Pic de les Bruixes, poca neu a l'Alta Garrotxa, i l'última imatge, marxem, Llunàtics, la posta de lluna des de l'Escala a l'Empordà, amb poca neu també al Pirineu Oriental i al Canigó, ben poca neu, necessitem una bona nevada que arribarà segurament divendres en aquest sector. Fotografia que ens capta a Lluís Roura. Amb aquesta imatge llunàtica, com dèiem, ens acomiadem. Gràcies un dia més per la seva atenció i fins demà.